Bona nit. Estem aquí a l'Ajuntament de Salt amb el senyor Toni Vidal, que realment, què és el que fas aquí a l'Ajuntament? Mira, doncs estic fent ara funcions de tècnic, de tinent d'alcalde, estic de serveis generals, serveis econòmics, seguretat ciutadana, protecció civil i també temes de mobilitat. Venim ara d'una sèrie de reunions que hem tingut amb les associacions de veïns sobre el tema de Zona Verda. Sí. Què és el que més s'ha preguntat o més s'ha fet? Bé, en principi el que hem fet avui nosaltres era explicar, o sigui, informar. En els darrers dies a Salt s'ha estat instal·lant tot el tema del que són els parquímetres, per tant això ha generat una sèrie de dubtes, val? No teníem experiència en temes de zones verdes, per tant nosaltres tenim intenció d'explicar als veïns el funcionament de la Zona Verda. Les reunions han sigut positives, han sortit bastantes preguntes, moltes d'elles que properament penjarem en el web, la pregunta i la resposta que s'ha donat aquí, i entenem que opinions n'hi ha hagut per tots els gustos, però molta gent, solament de la que ha vingut aquí, tenen una informació que no era la que és, i llavors una vegada sortit d'aquí, la informació que s'ha emportat és realment el que acabarem aplicant a partir del dia 6 d'agost. De zones verdes n'hi ha moltes, no? Vull dir que funcionen de moltes maneres diverses i cadascuna va com va. I on us heu fixat per agafar el model per aquí, per aplicar Salt? Bueno, el model, al final, nosaltres vam encarregar un estudi, val? I llavors vam detectar que, diguéssim, molts dels desplaçaments que tenim de diferents destinacions en origen, o sigui, que vinen cap aquí a Salt, venen en vehicle privat. Com sabeu, té el municipi en els darrers anys, per sort, hi ha diferents equipaments, tant sanitaris, culturals, comercials, que porten molta gent de fora, i això va en detriment del que és el propi veí, que cada vegada troba més dificultat per poder aparcar a prop de casa seva. Per tant, anàvem amb la línia d'intentar incrementar el que era, o sigui, o passar de zero a un nombre de places que són les que posarem ara en temes de zona blava. Què passa? No hem copiat cap model. O sigui, el que volem fer, per exemple, i poso l'exemple que és el que comentàvem a la darrera reunió, no? El tema de Massana. El tema de Massana, hi ha un equipament que, evidentment, és el que genera una forta, diguéssim, demanda d'estacionament. I tenim un aparcament municipal al costat. Per tant, el que volem fer és, escolta'm, si pintem blau a fora, que ja n'hi ha, i en posem una mica més, i sobretot pintem verd, aquella persona que de forma, diguéssim, per motius de feina, necessita estacionar el seu vehicle, l'hem de fer anar cap a l'aparcament de l'hospital. ¿Vale? En segon lloc, aquella persona que ve de forma puntual a l'hospital, doncs ha de poder gaudir de zona blava. A data d'avui, la zona blava que tenim a la Ramon y Cajal i també al carrer Llevadores, l'ocupació supera el 90%. Per tant, dius, i justifica posant una mica més. I en tercer lloc, al costat hi ha zona verda. Per tant, la diferència de preu entre la zona verda i la zona blava per aquella persona que ve de fora de Salt, ¿val?, justifica que acabi aparcant a la zona blava. Per tant, afavorirà que hi hagi més possibilitats de trobar aparcament molt més ràpid que no pas ara. Una de les coses que patim els que tenim que anar moltes vegades a grans ciutats és les zones verdes de les grans ciutats, no? Aquí una cosa que m'ha cridat molt l'atenció és que amb el petit que és el poble s'ha acabat fent una partició com si fos una gran ciutat, en el sentit de que s'han fet zones molt petites, que en una gran ciutat, evidentment, a escala, són molt més grans. Allà, quin problema hi ha? Tu, per exemple, arribes al Poble Sec, que és tot zona verda que arriba fins a Montjuïc. O sigui, pots estar tres quarts d'hora tranquil·lament, perquè és tot zona verda, fent voltes, i no trobar aparcament, i tenir que anar al pàrquing de pagament i tampoc trobar-ne. Sí. O sigui, que no és una solució definitiva. I llavors, no tens una... Bueno, no et preocupa una mica que aquí pugui passar aquest efecte al fer zones tan petites, que no seria més fàcil trobar aparcament en una zona verda completa, única? I amb això es va valorar. L'estudi, diguéssim, anava a màxims i oferia la possibilitat de fer més places d'estacionament en zona verda. Llavors nosaltres també hem parlat amb diferents associacions de veïns, val? Amb totes, de fet, hi hem parlat, i també amb els diferents grups municipals. Hi havia un primer element que era dir si fèiem zona única o no. Val? Aquí va haver-hi, bàsicament, tant per part de grups municipals com per part d'associacions de veïns, intentar no fer zona única, sinó anar per barri. Fer-ho per barri també entenem que perjudicava sobretot el sector centre. Val? Per tant, dir, escolta'm, no, hem de fer per sectors, perquè hi ha gent que possiblement en les bosses d'estacionament que estan en el seu barri no només són pel seu barri, són per la gent de Salt. O sigui, hi ha gent que solament viu al sector centre i que acaba aparcant o bé a la Massana o bé al Parc Monà. Val? Per tant, l'element va ser dir, ho fem per sectors, val? Siguem modestos, i llavors veurem com evolucionen els propers mesos. Per tant, segurament veurem si hem d'incrementar-ne o potser en algun lloc on ara s'ha decidit pintar d'aquest color, doncs potser haurem de decidir pintar-lo de com estava o d'un altre color.
Has mencionat doncs, el problema que hi ha al barri centre de vehicles. Teniu un... o sigui, heu comptat els vehicles reals que, o sigui, que estan empadronats a Salt? Perquè, evidentment, allà hi ha moltíssims vehicles que no estan empadronats a Salt i no venen a passar el dia a Salt, sinó que són gent que viu aquí, però com compren el vehicle en un lloc, el tenen en nom d'un altre, el fan servir, i llavors és una cosa que hi ha, i llavors, clar, aquests aparcaran, t'aparcaran o no poden aparcar. Però em refereixo que estem parlant de que aquí es fa molt, quan tot aquest molta, o sigui, hi ha un tant per cent molt alt que d'aquests vehicles que ni tan sols paguen impostos a Salt. Jo crec que un dels factors de zona verda, i també és una de les coses que se'ns ha comentat, és que segurament tindrem un cens més real del nombre de vehicles que tenim a data d'avui. O sigui, sabem el que tenim, però segurament no és el real. Per tant, bueno, acabarem dient la foto dels vehicles que tenim avui, perquè el factor de posar zones verdes més o menys arreu, encara que siguin de forma limitada, no extensiva a tot el barri, ens ha de permetre doncs, augmentar també el nombre de... o sigui, tenir un nombre real. I el control sobre els abonaments dependrà només de vosaltres i de l'empresa, o podrà ser que alguna altra secció de l'Ajuntament tingui alguns abonaments per qui ho necessiti, com ha passat, per exemple, en el cas doncs, que hi havia molta gent que aparcava en plaça de minusvàlids amb plaques falses, vull dir, amb el gran BMW allà. Ens tocarà fer controls, està clar. Vull dir, això està clar, vull dir, jo penso que la feina principal de la feina que tindrà l'empresa que gestiona, bueno, que gestiona, que la tenim contractada per fer la vigilància i seguiment, serà això, vull dir, controlar-ho, vull dir, ens tocarà fer aquest seguiment, que de fet unes preguntes que ha sortit aquí dintre és dir, ah, jo tinc zona verda, puc aparcar sempre? No. El codi de circulació estipula que tens 72 hores i has de moure el vehicle d'allà, per tant, això haurem d'estar-hi sobre, està clar. Bueno, això és de tota la vida. Ja m'ho deia el meu sogre, que en Pau descansi, vull dir que era una de les coses que havia, que se tenien que moure els cotxes. Doncs pues res, veiem com peta tot això. Jo l'experiència que tinc en zona verda és molt diferent a la de Salt. Salt està naixent, s'ha de veure, i aviam com ens sortim. Jo que he dit a dintre, vull dir, aviam, a Salt hem fet un pas de municipi a poble i llavors hem fet un pas cap a ciutat, per tant, les ciutats ens comporten doncs, afluència de gent cap a fora, de fet, sincerament, vull dir, perquè estem al costat de Girona, podríem ser perfectament capital de comarca i té unes afectacions que jo crec que el tema de mobilitat en aquest aspecte tocava resoldre. I esperem que en aquest cas, doncs, en els propers mesos, allò que hem apostat a dia d'avui, doncs, no només sigui vist amb bons ulls, sinó que tingui l'efecte que realment estem buscant. El problema de Salt, el d'un gran poble que està al cantó de la capital, que és el que els hi passa a tot arreu. Doncs res, moltíssimes gràcies per atendre'ns, esperem que la informació que hagin tret aquí serveixi per la gent i, com t'ho he dit abans, anirem descobrint. Gràcies a vosaltres i molta feina i molt ben fet que esteu fent. Merci.